Mire, el que hem de ser conscients és de com volem arribar a una societat on els ciutadans, on les persones tinguin treball, on tinguin el seu propi projecte de vida i on a més tinguem un estat del benestar potent. I cada un té la seva visió. Al meu parer, fins que no es demostri el contrari, sense creixement no hi ha redistribució possible. Crec que el creixement i la redistribució tenen que anar des de l'inici i, a més, amb un factor fonamental que és la sostenibilitat. Per tant, el que hi ha que fugir és del dogmatisme, al meu parer. O sigui, els projectes, a la fi, han de passar, en qualsevol cas, per aquesta acceptació de la sostenibilitat. Però els projectes de desenvolupament són fonamentals per a garantir l'estat del benestar, per a garantir el dret de cada persona a treballar. Mire, per a mi, cada un té les seves limitacions. Jo soc, en aquest sentit, en els anys he consolidat una idea d'un socialdemòcrata, això, que fa massa anys que probablement ho soc, i ara he tingut millor que evolucionar com altres han evolucionat. Jo no m'he quedat canviant coses, com sempre, però crec que la socialdemocràcia ha anat canviant suficientment per poder-te sentir a gust en aquest espai. I ahí està la qüestió. A mi m'agradaria una societat en què les persones tingueren dret efectiu al treball, a tindre un projecte de vida, a tindre una casa i a tindre, a més, un estat del benestar que te garantisca la millor educació, la millor sanitat i els millors serveis socials en els moments de dificultat. Això, que és la socialdemocràcia, és el que jo vull per la Comunitat Valenciana. I per això necessitem créixer. Créixer d'una manera sostenible, evidentment, però créixer.